Els barbuts de Sallent estan de festa aquest cap de setmana, que ha començat amb una caminada amb el guia d'espais naturals Esteve Padullers i la segona edició de la cursa dels barbuts, d'11 quilòmetres i amb uns 800 metres de desnivell. El que hem fet aquest any ha sigut més aviat d'invertir el sentit. En comptes, hem canviat el sentit i li hem afegit algun tram més tècnic, així una mica, per donar-li una mica més de distància. L'any passat eren 9,5 i aquest any li hem intentat ficar 11 amb una mica més de desnivell. Lluís Ruiz ha estat el guanyador de la cursa, que un cop acabada tenia preparat un vermut per a tots els corredors i assistents. Hem sortit un grupet fins aquí dalt, llavors a la baixada he vist que anava més suelto i he anat tirant i he anat sol tota l'estona. A la tarda hi haurà un cercatasques pel poble que culminarà en un sopar al bar de les piscines i un concert amb The Doi Tolls. La gran novetat és la trobada de gegants barbuts de demà, una trobada que començarà al matí amb l'esmorzar entre colles geganteres, cercavila i homenatge a Joan Coll. Quan vam començar a parlar de la festa dels barbuts del 2017, se'ns va ocórrer de fer una cosa que creiem que no s'ha fet mai a Catalunya, que era fer això, una trobada de barbuts, de gegants barbuts, no? Totes les colles geganteres de Catalunya, si tenen un gegant barbut, els hem convidat a que vinguin i en principi tenim confirmades uns 15 gegants aproximadament i doncs això, farem una cercavila de gegants pel poble i durant el recorregut ens aturem en una plaça que la rebategem nosaltres durant la festa, que serà la plaça de la Barbuda i pensem una placa en homenatge al Joan Coll, que va ser un dels propulsors de la festa dels barbuts d'aquí a Sallent i que fa uns anys que va morir i li fem aquest homenatge que el farem demà durant el recorregut de la cercavila de gegants. D'aquesta manera es claurà la festa dels barbuts, un grup d'homes del poble, a dia d'avui són 15, constituïts enguany en entitat, que es van aplegar 4 anys enrere per recuperar una tradició de barbuts que va néixer a finals dels anys 80.